Hola, bon dia. A mi m'agradaria saber quins són els efectes a curt termini del consum excessiu d'alcohol al cos. A veure, efectes a curt termini. Una persona quan beu fins al grau d'intoxicar-se, això el pot portar a un coma etílic, i aquest coma etílic és una situació molt greu que inclús et pot portar a la mort. Ara també estem veient als caps de setmana aquest consum que diem en atracón, consumir de forma compulsiva. I 5-6 begudes alcohòliques en menys de 2 hores, en un espai de temps molt curt. I llavors això pot portar a unes intoxicacions molt greus. No tenim cap antídot, perquè si ja fa més de 3-4 hores aquell alcohol ja està més que circulant per la sang, per tant no tenim cap cosa per revertir, aquesta intoxicació i com diem, pot provocar una situació inclús de mort. Molt gràfic, perquè és una cosa que que no som conscients, que no li donem importància, o inclús a vegades... Sovint amaguem, no? Sí, no truquis als pares, ja vindrà l'ambulància. No truquis, exacte. O inclús, mira, va agafar una borratxera, que inclús la vam tenir que portar a l'hospital, i això és molt més greu del que ens pensem, no? Qüestió de salut, un podcast que no mata.